Molt bona nit i benvinguts un dia més a Eivissa Today, el desinformatiu que explica les notícies que de moment no són certes, però que qualsevol dia d'aquestos ho podrien ben ser. S'ha acabat el debat de si hi haurà ferris o no en esport de Sant Antoni, segons la resolució aprovada avui mateix. A partir del mes de juny d'enguany només podran entrar velomars en esport. Aquesta vegada sí que s'ha comptat amb el vot unànim de tot l'Ajuntament, no com les altres voltes que no hi havia qui s'aclarís. El nostre convidat d'aquesta nit és un important promotor de velomars que ha captivat a totes les formacions polítiques de l'Ajuntament de Sant Antoni, en Mariano de Can Estret. Molt bona nit, Mariano. Hola, bona nit. Expliqui-nos quines són els avantatges que suposa tenir trànsit de velomars en esport de Sant Antoni en comptes de ferris. Bé, el primer que tots se'ns ve en el cap és que no contamina, ja que no genera ni residus ni remors. Però bueno, a part d'això hi ha moltes més avantatges. Com quina? Doncs mira, gràcies a un sofisticat sistema d'impulsió de les nostres embarcacions, a mesura que un va avançant, també va fent cuixes i cul. Però troba que aquesta qualitat serà de veritat important per la gent de Sant Antoni? A veure, sincerament, estan tots els gimnasis tancats i la gent està a casa avorrida que no sap què fer. Jo penso que sí, i a més, en l'Ajuntament de Sant Antoni, pel que he pogut sentir, estan contents amb la idea, així que jo pràcticament ho podria confirmar. És bé, vostè m'ho ha comentat ara fora de càmera abans de començar, que s'ha reunit avui mateix amb l'Ajuntament de Sant Antoni i que ja té un veredicte, no és bé? Sí, sí, bueno, tot just ara venc d'allí. I quines han estat les reaccions? Molt bones, hi ha hagut baralles i tot. Què em diu? Sí, però baralles per reservar els velomars. Ah. Tendries que haver vist la cara d'en Joan Torres, lo content que estava. Entenc, idò, que hi ha hagut unanimitat total, no? Sí, sí, absoluta. I res, ara només es queda polir petits detalls, sobretot referents en su tobogán, des velomars, perquè, clar, tots coneixem en el típic que sempre es queda enganxat quan s'hi tira. I, bueno, aquestes coses hi ha que solucionar-les. Claro, hi ha encara petites coses que arreglar per perfeccionar-ho, no? Sí, clar, però, bueno, jo crec que és un canvi que, en general, compensa. Bueno, compensa, excepte en aquells que sempre pugen en els velomars amb moneder, claus i mòbil i que al final sempre acaba al fons del mar. Jo crec que en aquesta gent no li compensa tant. Claro, igual aquestos no tant. Bé, idò, moltes gràcies per la seva informació i per dur la alta tecnologia en esport de Sant Antoni. Mariano de Can Estret, bona nit. Bona nit. Chan-chan! Promet que des del primer dia, com a conseller de mobilitat de les Illes Balears, lluitar perquè Sant Antoni no tinguem ferris, sinó velomars, d'aquestos tan xatxis, i que puguem patalinatjar per així fer forts els bessons, mentre passant per davant la punta d'esmolí, intentant arribar a platges de compte per finalment fracassar. Per comprovar quin serà el recorregut d'aquesta onada de velomars que s'aproxima en esport de Sant Antoni, hi tenim a la nostra corresponsal, na Cristina Ramon. Cristina, què punyetes fas? Eh? Ah, pues res, estava aquí estirant, preparant-me per quan vingui el primer velomar, a veure si som capaç per fi d'agafar-ne un, que és que amb estiu, no hi ha manera, estan sempre ocupats, fotre de guiris. Mira, em sap mal, però acaben d'aprovar la resolució, no crec que arribin tan pront els velomars. Ah, pues vaja, quin xasco. Bé, digue'ns, saps ja per on aniran i on estacionaran aquests velomars? Bueno, mira, és que just hem arribat i m'he entretengut estirant i això de preguntar se m'ha oblidat. Però bueno, jo t'apanyo en un momentet i m'ho invent. A veure, deixa que miri. A veure, si els ferris entren per allí, per la dreta, i se'n van cap a l'esquerra i passen per darrere el port i després es queden com per aquí prop, doncs vull pensar que els velomars estiran per aquí prop. Cristina, de veres m'ho estàs preguntant, t'hem enviat a tu perquè t'informessis. Sí, sí, si jo m'he informat, he preguntat el més important de tot i hem conegut que hi haurà dos tipus diferents de velomars. Atenció, un amb el tobogán recte i un altre que el tindrà com així, com fent caragolet, saps? Saps almenys quan costarà? Que quan costarà? Bueno, això depèn de lo en forma que estigues. Jo crec que si es ben m'acompanyés, avui no seria el dia perquè em ve d'aquí, però si es ben m'acompanyés jo em veuria capaç d'arribar a esta calabassa, eh? De sous, Cristina, de sous, que quan valdrà de sous? Ah, de sous. Dani, a tu et sona que mos haguen dit alguna cosa de sous? En sèrio l'estàs preguntant en es càmera?
Ostres, mira, talla'm ja sa connexió perquè per fer ridícul ja hi ha prou gent. Bona nit. Sí, igual m'ho podria inventar. 15 euros? 15... 20? Una molt bona forma de respectar el medi ambient a la vegada que es fa cuixa. I d'on això ho tindríem tot, tornarem la setmana que ve amb més notícies que no són certes, però que s'han de conèixer per ser una persona de bé. Bona nit i vagi bé. Se despidió y decidió batirse en duelo con el mar y recorrer el mundo en su velero y navegar, navegar. Y se marchó y a su barco le llamó libertad y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar. Y se marchó y a su barco le llamó libertad y en el cielo descubrió gaviotas y pintó estelas en el mar.